Garbi Sant Ferrer. Esta vida tan pasmosa que mai es podrà explicar. Sigue tan dificultosa i m'hauran de perdonar si es falten alguna cosa. Esta constança prenyada, això sí que és caspas molt. Dins del ventre una vesprada és sentir lladrar a un gos i es queda tota assustada. Perquè vingui un sabedor i a sa mare li digué: no tinga ningú temor, que lo que tindrà vostè serà un gran predicador. Nais que visen i es cria sempre lo temor de Déu. I tot lo que predica diu: fills meus, temeu a Déu, mireu que el juí vindrà, o almenys es pensareu. Un xiquet molt xicotet en una gran febre estava, de dolor molt desinquet. Sant Vicent li preguntava: què tens o què vols, xiquet? El xiquet respongui: a vos, sobre dos mesos tenia, i estima-li vull salut, i el sant en molta eficàcia se'l deixa en gran quietud. Dona cames astullits i memòria als estudiants, i consola els afligits a les justícies concòrdia i als seus bons debats la clau.